avui ens trobem aquí al Parc Natural de s'Albufera d'Esgrau perquè hem fet un projecte, hem posat en marxa un projecte que és cuinar amb forns solars. Això és un projecte que hem treballat abans, que és patrocinat per Fundació Bancària La Caixa. Varen pagar aquests materials, eines i professors per construir aquests forns solars que s'emmarcava dins un tema que era les energies renovables. El dia 24 de maig és el Dia Europeu dels Parcs, però ho hem avançat una mica i ho celebrem aquí. Enguany és l'any internacional de les llegums i us mostrarem com podem cuinar llegums en pots i com estalviem energia i espero que us agradi.